Hola, sóc la Gala. Jo sóc la Mariona I som les germanes Ona. Avui començarem recomanant llibres molt bojos que creiem que us poden agradar. Començarem pels llibres de Roald Dahl, en concret Matilda. L'il·lustrador és el Quentin Blake, que fa poc va fer 90 anys. Com veieu, els dibuixos són molt específics i expliquen molt l'escena. Aquest llibre va d'una nena molt llesta i els seus pares no la volen, tot en concret molt boig, i el Roald Dahl ha fet molts més llibres, com el Fantàstic Senyor Guillot, molts que crec que us poden agradar. Aquest llibre, alguns altres són per més petits, és per més de 10 anys o fins i tot adults. I anem a explicar unes xafarderies del Roald Dahl. Fa poc han fet una polèmica recent, han agafat aquests llibres i han canviat paraules que ofenen a les persones, com per exemple, en comptes de posar gorda, han posat grassa, persona amb sobrepès, i això no em sembla massa bé, i que tinc la sort de tenir a casa llibres que són els antics. Quins llibres recomanes tu, Gala? Avui recomano el Gos Pudent. Hi ha Nino de Gos Pudent, hi ha una col·lecció, són tots aquests, i són molts, van bé per tots els nens de 7 anys, de 8... va molt bé de llegir, t'enganxa. Hi ha alguna versió o aquest mateix, que els pares t'ho puguin llegir si són nens molt petits que no poden llegir bé, però els interessa? Sí, aquest, que és més conte, no llibre, és més per petits, els pares els llegeixen i millor. Té un amic que es diu Gat Xafat, perquè li van aixafar a un camí. Ara seguirem amb el David Williams i il·lustradors el Tony Ross. Fan servir la mateixa dinàmica que el Roald Dahl, el que he dit abans, que els dibuixos també s'assemblen molt, fan servir... aquest hi ha poca lletra, però aquest en concret és la cosa més estranya del món i va d'una nena molt que mana molt, manaire, que els seus pares li compren tot i al final vol la cosa i no us faig spoiler. Aquest potser és més per nens de 8 anys o més i que és molt divertit per la gent que els hi agrada llegir, com abans també. Ha fet altres llibres com El nen del milió o La dentista dimoni, són molt xulos. Vols recomanar algun més? Sí, jo recomano Pippi Langström. És molt boja. Vosaltres no feu el que ella feu. Me l'ha llegit el meu pare perquè té bastanta lletra, pocs dibuixos i és més per més grans. L'ha fet la Astrid Lindgren. Fins aquí les nostres recomanacions. Esperem que us hagin agradat i ens veiem al proper vídeo. Adéu!